Bona tarda. Arrelats és un cicle itinerant de xerrades que té per objectiu que la gent parli en veu pròpia d'experiències, vivències i realitats viscudes en la pròpia pell i en la d'altres persones que li són o han estat properes. És itinerant perquè s'estructura al voltant de diferents entitats que acullen xerrades sobre la pròpia història de l'entitat i també d'altres convidats que tenen alguna cosa a dir, com ara és el cas. Són històries vives. Probablement no surten als llibres i els erudits no en parlen, però totes elles conformen la història del poble. La imatge del cicle és l'arbre, que va néixer fa molts anys com a logotip del grup d'estudis comarcal que s'ocupava d'estudiar i difondre experiències de la gent del camp. El cicle recupera aquell esperit de saber el col·lectiu. Aquest arbre només pretén per la base arrelar i difondre, com ja s'ha dit, històries vives. Res a veure amb grans titulacions o savis erudits, sinó persones com vosaltres o jo mateixa, que pot tenir alguna inquietud o disposar d'algun coneixement sobre un tema concret de la vessant que sigui. Qui no us diu que aquesta vivència pot tenir un interès per algú o altre sense cap més afany que compartir-la? Fent-ho participatiu ens pot enriquir com a persones i obtenir un criteri més ampli, un boca a orella com es difonien antigament les històries abans que ens absorbissin les noves tecnologies. Volem agrair a l'entitat Germandat Sant Isidre Santa Llúcia que ens acull aquest mes de març. També els que s'han fet ressò de la proposta, així com a les persones que s'han deixat convidar i que ens expliquen a la seva manera allò que ha estat, que és important per elles. I us convidem a que entreu i participeu en la nostra pàgina de Facebook, que en feu difusió perquè tothom ho conegui. També informar-vos que podeu escoltar les xerrades de nou els diumenges a les 10 del matí a la Nova Reus. I només ens queda recordar, sobretot, el ponent d'avui no excedia el temps previst per la xerrada, ja que l'entitat té horaris a complir. També per deixar un breu espai a preguntes possibles. I ja m'he allargat massa. Passo la paraula a l'Emili. Bé, bona tarda. Avui me fa especial il·lusió estar aquí i presentar amb un amic i més que amic, parlant de la francmaçoneria. La francmaçoneria és un tema que la gent sempre s'hi pot acostar, però s'hi acosten de manera una mica morbosa, pel tema de què diran aquesta gent, què són aquesta gent, què fan aquesta gent. Jo us confesso que és una persona normal, molt tranquil, i porto 30 anys de maçoneria. O sigui que encara no m'han sortit ni les banyes ni la cua. Crec que és interessant aquestes xerrades explicar ben bé la història, els fets i què és els francmaçons han fet per una ciutat, inclús per una comarca. I això ens ho explicarà molt bé la persona que en aquest tema ha estat estudiant el tema, que és el nostre bon amic, que Quim Besora. Molt bé, gràcies. Bé, jo m'agradaria que algú m'ajudés a fer anar aquesta arqueologia. Se'm sent bé? Bé, no faré, avui parlaré de la francmaçoneria a Reus. No parlaré de la francmaçoneria, és un tema molt esotèric, però intentaré fer una panoràmica, perquè hi ha molts buits i ara feia poc que comentava amb l'amic Emili, doncs, que una història convulsa com la nostra, doncs, se destrueixen arxius, se destrueixen relacions, algunes fan cap a Salamanca, etc. Llavors és complicat. Però bé, intentaré parlar una panoràmica sobre la maçoneria a la ciutat de Reus. Bé, abans de tot, però, he de fer tres prèvies. Una és el dia d'avui, que és el dia de la dona treballadora, doncs el tema feminista i tot això. Voldria citar noms de francmaçones, que normalment treballaven en loges adoptades, perquè ja sabeu que hi ha una tradició maçònica de que consideraven que el maçó ha de ser home lliure i de bones costums, i la dona la consideraven que depenia del pare, del marit o del germà. I no és fins fa recentment, doncs, que al marge de si hi ha espiritualitats diferents entre l'home i la dona, treballaven en loges adoptades, però són persones significades. Una és la Clotilde Cerdà, la filla de l'urbanista, de l'Ildefons Cerdà,
que va ser francmaçona, tenia nom simbòlic Esmeraldina Cervantes, i l'altre dia, quan van treure l'estàtua del marquès de Comillas, doncs la van citar com una persona que va fer escrits antiesclavistes a Barcelona al segle XIX. Un altre que vull citar és l'Àngeles López de Ayala, que aquest era una persona molt activista, publicista de revistes, de caire lliure pensador, i era francmaçona i, a més, amb una tendència oberta a una corrent que va permetre entrar la dona en el món aquest tancat d'homes, que era la francmaçoneria, que era el tema de l'espiritisme, la teosofia, etc. Estava oberta amb aquestes idees, va ser activista amb el Partit Radical de les RUCs, però en els primers moments va morir relativament jove. Un altre que vull citar és la Maria Solà Ferrer, que és una pedagoga que va exiliar-se a Mèxic, però quan va estar aquí abans fins al final de la guerra, doncs va seguir la línia pedagògica del Rudolf Steiner, el que després serien les escoles Waldorf, un tipus de pedagogia activa, de lligar amb la natura, etc. Aquesta persona va agafar un gran prestigi a Mèxic, és d'aquests personatges de l'exili, poc coneguts aquí, però era una gran pedagoga. Una altra dona que vull citar és la Clara Campoamor, que es va discutir amb el seu partit, que era el partit de les RUCs, perquè deien que la dona no tenia que votar perquè guanyarien les forces conservadores, per allò del capellà i la sagristia i el confessionari, i ella va optar per afavorir el vot femení, i doncs és una persona de trajectòria maçònica, i és bo citar-ho un dia com avui. I una altra és l'espiritista aquesta Clara, que era d'origen andalús però es va fincar a Barcelona, l'Amàlia Domingo Soler, que doncs era una mèdium, també en aquest món, que es va trobar amb el tema del lliure pensament a través de l'espiritisme i aquest tipus de coses més heterogènies. Després, una segona prèvia és dir que per fer la història de la francmaçoneria a casa nostra hi ha una gran dificultat, perquè és un país, doncs hi ha hagut Inquisició, és un país on era perillós optar per opcions. L'Església Catòlica ha estat sempre molt potent i, per tant, hi havia una tendència a utilitzar noms simbòlics, i hi ha com una boira que camufla moltes pertinences a la francmaçoneria. No s'explicitava normalment. I llavors, tu, per ser breu, ho farem un exemple. Jo he vist dos diplomes, un del Ferrer i Guàrdia, que es deia Germà Cero, un és l'exaltació a mestre que va fer a París quan ell va estar exiliat, i es va fer ric a l'exili, a més, que per això va poder finançar l'escola moderna, i amb aquest diploma, doncs, els oficials que firmen, Francesc Ferrer i Guàrdia, doncs, ha assolit el grau de mestre, firmen Michel Charpentier, Michel Ligot, Michel no sé qui, amb el seu cognom, o cognom propi. A França en aquells moments hi havia un milió de 200 diputats que eren francmaçons, un president del govern ho era, vull dir, ningú camuflava la seva pertinença a la maçoneria. Anaves pel carrer en una ciutat i on tens el carrer de la loja, i la gent ho indicava, se sabia. En canvi, el mateix Ferrer Guàrdia aquí fa un augment de salari i li donen un diploma, es veu que era un costum que hi havia. Llavors els oficials que signen, un es deia Platón, l'altre Garibaldi, l'altre Pitàgores, ningú es firmava amb el seu nom. M'han comentat que quan se va refer la francmaçoneria després del franquisme, a la gran lògia simbòlica espanyola que estava al carrer Avinyó, el 1982 se va constituir, amb gent que va venir sobretot de Toulouse, de l'exili, o que estaven aquí però no es van atrevir a refer-la fins que no es va consolidar una mica aquesta segona restauració que estem vivint. Llavors, a l'hora de fer la història d'aquesta obediència, es troben que no saben qui eren, perquè la gent firmava, a les actes de les tingudes, firmaven amb el nom simbòlic. I com són gent que ja eren grans, molts han desaparegut, i no se pot refer la relació de persones. Si no sap el nom exacte de la persona, és molt difícil saber quina trajectòria hi havia darrere. I la tercera prèvia que vull fer, dintre d'aquesta segona prèvia, també s'ha de tenir en compte que a vegades se donen noms de francmaçons i són experiències molt curtes.
Per exemple, se cita Azaña, i Azaña va ser francmaçó, va estar iniciat, però no va tenir una vida maçònica llarga ni aprofundida. Un altre és Antonio Machado, que doncs, també va tenir un problema com estava a Sòria i va festejar amb una noia molt catòlica i tot això, doncs hauria anar a Madrid molt de tant en tant. Però tot i així, d'Antonio Machado hi ha un poema fúnebre a Francisco Giner de los Ríos que utilitza una imatge que als maçons segur que els agrada molt, que és que diu, parlant de la mort del germà, etc etc, un poema de fúnebre maçònic típic, diu, i un que sonat emmudecet campanes. Aquesta idea de que les campanes són catòliques i han de callar i és el so del treball el que s'ha d'imparar com a element simbòlic, és molt maçònic. Va haver un alcalde que es deia Antonio Muñoz Benítez, que li deien el laico de dues hermanes, que era franc maçó, a la zona de Cádiz, i aquesta va haver sempre una gran implantació de la francmaçoneria, per exemple el famós Fermín Salvatxea. Doncs aquest home va posar un impost a les campanes a la parròquia, i quan va acabar la guerra el van afusellar. I el mateix Antonio Machado també fa un poema dedicat a García Lorca, a la mort de García Lorca, que utilitza la panodiglòsis, això de repetir la paraula, i també utilitza aquesta imatge seva, aquesta metàfora del llunque, de l'enclusa, oposada a les campanes, que diu, se le vio caminar con ella, sin miedo a su guadaña, y al sol de torre en torre, los martillos en yunque, yunque y yunque de las fraguas. Hablaba Federico, requebrando a la muerte, ella escuchaba. És una idea molt maçònica, tot i que l'home aquest va tindre una experiència maçònica molt breu. La tercera idea que vull posar com a prèvia és un altre fenomen, que és que els nuclis, una cosa són els nuclis actuants a Reus, els nuclis maçònics actuants a Reus, i una altra, que és de difícil detecció, i una altra és que hi ha francmaçons reusens que han estat molt rellevants. Necessitaré alguns. Per exemple, el famós Ionasi Pujals, que treballava a la loja, com se deia aquesta loja? Hijos del Trabajo, que era el grup de l'acadèmia de l'Arús, que tots els tipògrafs, que eren anarquistes a més, el Canivell, el Ionasi Pujals, tots aquests eren francmaçons, però aquest home, tot i haver nascut a Reus, la seva activitat la feia a Barcelona. Un altre d'aquests francmaçons que són famosos per la seva vida política, cultural, etc., era el Cels Gomis. El Cels Gomis, que era de tendències anarquistes, un etnògraf, etc., etc., d'aquí a Reus, doncs es movia amb l'ambient també de l'Arús. L'Arús, quan va morir, el va deixar de marmaçó i de secretari del patronat que tenia que fer la cessió de la seva biblioteca a la ciutat de Barcelona. Per tant, eren gent que van fer el seu treball fora. Un altre és un personatge que a Reus molt conegut, que va ser president del Centre de Lectura, el Jaume Simó i Bofarull, que durant la República va ser diputat a Corts i diputat al Parlament. Aquest home, que va ser president del Centre de Lectura, aquest home se té constància de la seva adscripció a la maçoneria perquè s'han trobat la seva en una relació d'una lògia de Tarragona que es deia La Verdad, que és on treballava, per tant no treballava a Reus, això també vol dir alguna cosa, i també, sent diputat a Corts, va estar escrit en una lògia de Valladolid, l'Amistat. És a dir, que a vegades aquesta gent, un altre personatge famós és el Josep Andreu Abelló, que consta, això ho diu el Sánchez Ferrer, consta com a membre d'una lògia que es deia Plus Ultra de Barcelona l'any 34, que tenia 50 membres, que era potent, a més una lògia que durant el 38 es va preocupar per acombollar els fills de maçons perquè poguessin anar a l'exili, va fer cartes a lògies als Estats Units demanant que acollissin l'exili que es preveia, i fins i tot el 39, el gener del 39, van fer una cerimònia d'iniciació, que es veu que es va produir en diverses lògies, i abans que vinguin aquests, doncs us iniciem perquè pugueu marxar a l'exili sent francmaçons. No? Per tant, aquesta persona consta, però és quan estava a Barcelona. Per tant, no ens serveix per analitzar la situació a Reus. Un altre d'aquests és el Cristóbal Litran, que aquest segurament que sí que feia avui d'aquí, que aquest era un activista lliure pensador que va evolucionar des de posicions anarquistes i, a més pedagog, des de posicions anarquistes fins a posicions del Partit Radical, i va ser un home molt actiu
era reusenc, però vull dir, es movia per tot Catalunya. I un altre que voldria citar és el Josep Serra Pàmies, per exemple, que tenia de nom simbòlic priorat i va ser iniciat a la lògia... no me'n recordo, Cosmos, me penso que va estar. Aquest home va ser de l'Unió Socialista i va entrar al SUC. I ara és famós perquè va ser el que va dir que no destruís la ciutat, va desobeir un ordre de destruir Barcelona abans que entressin les tropes del Franco. Doncs aquest Serra Pàmies, a la Unió Socialista, era francmaçó. I fins i tot hi ha una carta, que la tinc localitzada, del Palmiro Togliatti, se la trobo, aquí està, del Palmiro Togliatti, que va ser secretari del Partit Comunista Italià, que estava aquí el 38, estava aquí com a comissari de les Brigades Internacionals, que informa a la Internacional Comunista de que el SUC té 3 maçons, el comitè executiu i 2 el secretariat. Això amb una carta del 28 de gener del 1938. És a dir que tenim aquesta gent reusenca, que aquest Serra Pàmies és molt divertit perquè quan se carteja amb el Requesens firma resto de vos i del socialisme, per exemple, l'altre li contesta igual, eren gent molt noucentistes amb el seu estil de llenguatge. Bueno, què vull dir? Que hi ha aquestes dificultats per poder fer un dibuix exacte del que era Reus, que hi hagués reusencs, maçons importants, que travessin a Barcelona, indicava que aquí hi havia un ambient de cultiu propici, però no vol dir que estiguessin treballant a la ciutat de Reus. Bé, ara començaré amb el que volia dir, i per anar ben lluny, doncs parlaré de la primera referència que he trobat, que és el fet de que el Felip, el duc de Wharton, que era un noble anglès que va ser el que va instituir o va conformar la primera lògia fora d'Anglaterra. Ja sabeu que el 1717 es van ajuntar 4 lògies especulatives a Londres en una taverna i van formar la primera obediència maçònica moderna, diguem-ne, i després el 1723 es van fer les constitucions d'Anderson. Per això l'any passat se celebrava els 300 anys de la francmaçoneria. Bé, doncs un agent d'aquesta gent va, que a més es va involucrar amb els Estuarts, amb el Jacob III, etc., era com un agent polític també, va raure a Madrid i va constituir en un hotel, hi ha gent que diuen que és la lògia de les Tres Flores de Lis, no, l'hotel que estava al carrer San Bernardo es deia l'hotel Les Tres Flores de Lis, i allà 4 anglesos o 5 es van ajuntar i van constituir la primera lògia, que eren la French Arms, és a dir, les armes de franceses, que aquest duc de Wharton era el que ho va propiciar. Llavors el 1728 arriba des de la lògia de Londres la carta patent. Aquest home va marxar cap a... A veure, hi ha dues versions. El Ferrer Melimeli diu que va des de França, va marxar escapat i va vindre aquí a Catalunya i es va enrolar com a coronel en un regiment a Tarragona. Llavors es va trobar malament i va pujar a l'Espluga de Francolí a prendre aigües, ja sabeu que hi ha fonts termals. Llavors es va trobar malament i es va morir i el van enterrar a Poblet. Una altra versió és que ell anava de Madrid a Roma per una actuació com a agent dels jacobites, i quan va arribar a Tarragona, a Poblet, es va posar malalt i es va morir a Poblet. Llavors deien que aquest home, com era maçó, era un home dissolut, a més es va arruïnar per mala vida, i això és mentida, perquè si no, no l'haguessin enterrat a dintre de l'església de Poblet, al costat de la sacristia nova, amb una làpida. Estava enterrat a dintre, el duc de Wharton. I quan va vindre Franco, quan van tornar a posar la congregació de monjos, doncs va veure que hi havia aquella làpida al mig de l'església i va dir això fora, i els monjos van tindre el respecte de posar-lo fora, però al cementiri dels monjos. I avui en dia, si aneu allà, li podeu dir al que us ensenyi, al monjo que us ensenyi, on és enterrat el duc de Wharton, i podeu fer dues coses, o fer una salutació maçònica o fer un senyal de la creu per despistar el monjo, però està enterrat allà on hi ha l'absis. Bé, del segle XVIII és molt difícil parlar, perquè tot i que és una època de floriment de la francmaçoneria,
el despotisme il·lustrat, que tenia, comptava amb elements maçònics, per exemple, des del Frederic de, el Gran de Prússia, que era maçó, el rei de Portugal, que tenia el Pombal, que era maçó, aquí Carles III va expulsar els jesuïtes, tenia elements maçònics, tampoc els interessava enfrontar-se massa a bules papals, que eren constants al segle XVIII, era una cosa molt aristocràtica i no, en una ciutat com Reus no hi ha rastres de cap actuació de francmaçons. És molt difícil que existeixin. Bé, quan la primera notícia que trobo de la presència maçònica a la ciutat de Reus és una referència, diguem-ne, especulativa d'en Pere Anguera, parlant de la premsa de Reus, el periòdico político, mercantil i comercial de la Via de Reus, el de la Diana Constitucional, etc. Ell diu que segurament a la ciutat de Reus es van constituir loges militars napoleòniques. Qui descriu bé aquestes loges militars és el Pérez Galdós, els episodis nacionals, hi ha una novel·la que són Los Arapiles, que situa a Salamanca, abans de la batalla dels Arapiles, la reunió d'una lògia militar napoleònica on participen elements afrancesats. Per exemple, un dels personatges que serà l'element central de la segona part de la sèrie, el Salvador Montsalut, que després serà un liberal, generós, guapo, etc, etc, amb aquesta novel·la és un afrancesat que lluita al costat de l'exèrcit francès. Llavors, junt amb els soldats i els militars francesos, s'ajunten elements afrancesats. Del Pere Anguera diu que suposem que aquí es va reunir una lògia militar francesa. Del que diuen a Tarragona també podem treure alguna deducció. A Tarragona diuen que mentre ells defensaven, algun tarragoní d'aquests palacanyes, mentre ells defensaven la plaça Forte, els de Reus rebíem, quan venia a descansar la nit el general Suixet, i anàvem a Prades, als Prous de Neu, a buscar neu per fer-li sorbets. Després també de Maria Tarragó, que va estudiar al Palau Bofarú i a les pintures de Pere Pau Muntanya, sempre deia que un edifici similar és el del Mar de Reus, que hi ha a Barcelona, al final de la Rambla, on hi ha ara el Departament de Cultura. Deia aquesta família, molt ennoblida i rica, que es va fer rica amb el comerç, ella considerava que devien ser francesats i per això van marxar de la vila de Reus després de la Guerra del Francès. És a dir, que aquí a Reus segurament hi havia elements afrancesats i podria ser que hagués funcionat alguna lògica, però no en sabem res més. L'altre element per poder parlar d'aquesta situació, tindríem que anar al Pere Mata. Pere Mata i Fontanet és una persona que, quan va anar a estudiar a Barcelona, es movia amb un grup que publicava en el Vapor, abans de que publiqués aquí la Joven Espanya, que li va portar males conseqüències, Vapor, on hi havia, dirigent del grup, un francmaçó que era el Montlau. El Montlau és un personatge molt conegut perquè va fer una obra que titulava, és un metge higienista, vull dir, va tenir idees higienistes, és a dir, que sabia que les condicions a les ciutats atapeïdes, etc., generaven malalties, i llavors defensava que s'obrissin espais oberts. Llavors va escriure un llibre que es deia Bajo las muralles, que acabava amb quatre signes d'admiració, i va ser molt impactant. En aquella època hi anunciava el que després seria l'Eixample de Barcelona d'Ildefons Cerdà. Aquest home era francmaçó, està localitzat a la lògia, això per el Pere Sánchez Ferrer cita la lògia on va estar iniciat, i en aquest grup hi havia tota aquesta gent que després el Pere Anguera i el Jordi Maluquer ubiquen com a seguidors del socialisme utòpic. Hi havia gent com el Milany Fontalals, un altre que té un nom molt curiós perquè es deia Fontcoberta, però signava, si ho trobo, sí, signava com a Cover Sprint, que vol dir Fontcoberta en anglès, hi havia un altre que es deia Antoni Ribot i Fonsarera, gent coneguda, i es movien entre les idees sansimonistes, en el sentit de la ciència posada al servei de la societat, no tant, i les idees cabatianes, que també van tindre molta implantació a la nostra societat, sobretot a través del grup de Figueres, de l'Abdó Terrades, etc etc. Llavors el Pere Mata es movia amb aquest ambient. Jo no sé si amb aquest ambient i amb companys directius com el Montlau, o quan es va exiliar després de l'experiència de la Joven Espanya a França, es va iniciar, però era un personatge típic del que era un francmaçó d'aquesta època. El Pere Mata, a més, era molt amic del doctor Ferrandis, que després va ser
un francmaçó grau 33 que va mantenir una loja amb 50 membres a Cornudella, després de la revolució del 68. És a dir, que hi ha com una línia de connexió. Jo crec que el Pere Mata aquí a Reus, doncs, quan va vindre aquí a Reus, doncs, es va moure, amb la, va voler fer una revista que és de bisemanal, que li va dir a la Joven Espanya, on introduïa aquestes idees de socialisme utòpic i, sobretot, això ho explica el Jordi Maluquer, les idees de Manzini. Manzini era un republicà italià que va intentar fer la república i conquerir, va conquerir Roma, i llavors es va enfrontar al papa i era francmaçó. I doncs aquestes idees de Manzini li van influir molt, fins i tot tenien la idea de crear un exèrcit català, coses d'aquestes. No? El capità general, que era el d'això, és el de Mer, com se, no sé si era duc o baró, baró de Mer, es veu que es va cansar de... Ells feien una mica la relació, va ser del 36 al 30... Ell el 35 estava a Barcelona i se sap que va actuar amb les bullangues que van comportar la crema de convents i de la fàbrica de la plata, perquè es veu que va començar tot amb una plaça de toros que estava a la Barceloneta, els toreros deurien ser covards o els toros dolents, la gent va sortir enfurismada i van aprofitar per engrescar la gent i fer la bullanga. Així com Madrid van utilitzar una epidèmia de còlera, i expliquen que el Pere Mata anava amb una camisa blanca cridant a la gent i aneu a cremar i tot va gira. Ell, del 36 al 37, fa aquesta revista i... es comentava els fets de guerra i, bueno, i introduïa, havia una pàgina editorial d'opinió, etc. El capità general se va cansar i es van tancar tots dos a la presó. El Pere Soriguera, que havia estat els fets de Morell i Vilallonga, que eren, és a dir, durant la primera carlinada, la milícia nacional de Reus, que eren gent jove, molts d'ells, van sortir valents a lluitar contra els carlins i els van fotre una emboscada entre Morell i Vilallonga i van morir molts joves. I van, clar, al museu hi ha tota la relació amb un element, un memorial que hi ha, i veus l'edat dels que van morir, eren joves, i que morissin tanta gent jove de Reus, devia impactar molt. Aquest Soriguera va anar amb aquesta gent, però va morir a la presó de Pilats perquè li va agafar una malaltia pulmonar i es va morir, i el Pere Mata va marxar. Jo aquest Pere Mata l'he explicat tant perquè fa una mica de pont. No sabem si la Diana Constitucional que va sortir durant el trienni liberal, el del 1920-22, hi havia francmaçons, hi havia un metge que es deia Ardèvol, si ho era o no ho era. Segurament vindria de Barcelona i aquí doncs seguia les consignes liberals, no, això no vol dir que aquí actuessin una lògia a la ciutat. Quan sí que podem tenir notícia certa és a partir de la revolució de 1868, durant el sexenni liberal. Aquí començaré a fer una breu cronologia, marcaré quatre períodes o tres, un per explicar el que seria la conformació d'un moviment lliurepensador. En aquest moviment hi havia els francmaçons, que era la manera d'aflorar públicament. Ells actuaven públicament a través d'aquesta plataforma, però en aquesta plataforma també hi havia elements republicans de totes les menes, tant els possibilistes com els progressistes, com els que després serien federals. També hi havia en aquest moviment protestants, que aquí Reus té una rellevància que després significaré, perquè jo crec que hi ha una connexió entre el primer temple que existeix, la façana només, i el protestantisme molt... molt, molt clara, i també en aquest moviment hi havia doncs, heterodòxies, com això de l'espiritisme, quan més tard se genera, hi havia també els anarquistes, el moviment anarquista, per exemple, del 1880-85, quan durant el sexenni es produeix el fenomen de la Primera Internacional, que a Barcelona el 1870 es fa el Congrés Obrer, van al Congrés de l'Internacional francmaçons, que eren dirigents obrers, com Farga i Pellicer, etc. Tot el grup que hi va eren francmaçons i anarquistes, i tornen amb les idees de Bakunin, que també era francmaçó. Llavors, aquest moment es trenca perquè hi ha la Comuna de París,
i primer hi ha una repressió molt forta a la Comuna de París, com tothom sap, però a més la Comuna de París espanta els sindicats anglesos, les tràdions ingleses, que són els que financiaven la Internacional. A deixar de la diferència es desfà. Llavors, aquí a Catalunya i a Espanya, la primera Internacional es desfà i es crea la Federació Regional de Treballadors de la Federació de Treballadors de la Regió Espanyola. Aquesta organització la dirigeixen, entre aquests anys que he dit, un grup de francmaçons, anarquistes i catalans, on hi ha un de Reus, que és el Llonàs i Pujals. Hi ha el Canivell, hi ha l'Anselmo Lorenzo, que treballava a Barcelona, que és el patriarca de l'anarquisme, que també era francmaçó, era membre de la Logia Hijos del Trabajo. Hi ha tots els tipògrafs que treballaven per la Rus a l'acadèmia eren francmaçons i anarquistes. I aquests agafen la direcció del moviment anarquista a Espanya, que havia dues tendències. Una eren els adventistes, que aquests deien l'Aventino. A Roma, si sabeu, durant la República hi havia els patricis i els plebeus. Hi va haver un moment que els plebeus ja estem farts de que veneu valtros, diu, farem una segona ciutat i es van anar a l'Aventino. Llavors, amb aquest llenguatge d'aquella època, deien els de l'Aventino, eren els anarquistes que volien l'acció directa, els anarcocomunistes, els que anaven a la Mano Negra per Andalusia i la part del Coll i tot això. Llavors, hi havia els moderats que volien utilitzar les possibilitats legals per fer societats mútues, de socors mútues, per fer sindicats, actuar en ateneus, etc. Aquest grup era el grup maçó català on hi havia gent de Reus. I aquí, això es van barallar entre ells, perquè el Llonàs i Pujals des d'Andalusia el van amenaçar: amb aquest Llonàs i Pujals el matarem. El que passa que en aquella època no van venir una metal aquí, però el van amenaçar de mort. Bé, anem al que ens interessa. I acabaré ara una miqueta, ho faré ràpid. A veure, hi ha un moment que el lliure pensament d'alguna manera pren el poder, que és entre el 68 i al final de la Primera República. Tenen el poder i a Reus, segons en Pere Anguera, diu que Reus era d'un dels llocs més anticlericals de tot Espanya. I això és fàcil de veure, perquè aquí tenim que es fa el primer matrimoni civil, a més de fer el primer, és a dir, diuen, se resolen les juntes revolucionàries, els de Reus, que havia el Güell i Mercader com a líder, tot i que no l'alcalde, diuen, aquí no ens dissolvem perquè aquí hem de fer coses pràctiques i hem de demostrar el que volem fer. Ja ho diu, que a més això sí que us ho llegiré perquè és molt interessant. A més del matrimoni civil, que es van celebrar, doncs crec que 70 matrimonis civils el primer any, fan el registre civil, que això també és important. Abans la gent se registrava els llibres de bateig parroquials. Arreu se fan els matrimonis civils. I es fa un decret de llibertat de cultes. A més, assumint la reivindicació més típica del laïcisme militant, que és dir que a l'espai públic no s'han de fer manifestacions religioses. Això, aquesta gent d'Arreus, i el Güell i Mercader fa un opuscle, que ho va reeditar en facsímil l'Ajuntament d'Arreus, explicant el ritual per fer un matrimoni civil. És a dir, la lluita anticlerical se produeix a dos nivells. Un és a nivell violent, que és el que més se coneix i més s'ha estudiat, a més són puntuals, que és quan se produeixen fets populars agressius contra l'Església Catòlica. Per exemple, el 1835, que aquí a Reus se crema el convent de Sant Francesc, és un moviment violent anticlerical. Es produeix a la Setmana Tràgica, que també és prou coneguda, i es produeix durant la Guerra Civil. En canvi, hi ha un moviment laic de més baixa intensitat, que no és violent, però que és constant, que és el de la lluita pel lliure pensament. És d'aquest pensament. En aquesta lluita hi ha francmaçons darrere i bàsicament el que lluiten és pel ritualisme civil, que això triomfa durant el sexenni democràtic, i la lluita per l'educació laica. Bàsicament, aquests són els dos grans objectius, que això es produirà durant la primera restauració, es produirà un fenomen d'actuació en el sentit d'obrir l'educació laica. L'exemple més clar és el del Ferrer i Guàrdia, però n'hi ha d'altres. Aquí a Reus tenim el del Josep Montseny. Bé, el sexenni, el ritualisme civil triomfa
amb la gent de Reus, amb el Güell i Mercader i tota aquesta gent que fa el matrimoni civil, etc, i triomfa amb els cementiris civils. A Reus hi ha un cementiri civil que tenien el Cronos, no tenien una creu, i triomfa amb el registre civil i tota aquesta legislació. Ens trobem a Reus un altre fenomen, que és que tenim notícia de que existeix una comunitat protestant. Es dona això perquè hi ha la llibertat de cultes. La Constitució del 1869 s'estableix que hi ha llibertat de culte i aflora aquesta realitat de la nostra ciutat. El que protagonista d'aquest moment de ritualització civil, és, per exemple, un diputat que es deia Francesc Sunyer Capdevila, que aquest home va defensar a les Corts la idea de la llibertat de cultes, i no se li va ocórrer altra cosa que dir que la Mare de Déu era impossible que fos verge, científicament. I llavors li va contestar l'almirant Topete, un dels que van fer la revolució, que li va dir: gràcies a Dios, senyor Sunyer, Espanya és catòlica i la Virgen és immaculada. Va haver aquest debat. I llavors va sortir en defensa del Sunyer Capdevila el Bertrina, Joaquim Maria Bertrina, que va publicar un opuscle que es titulava Guerra a Dios. Guerra a Dios sembla un, que ho va publicar fa poc la Rovira i Virgili, Guerra a Dios sembla un pamflet anticlerical, que ho és, però té més fons, perquè ell critica les tesis del Concili Vaticà I. Afegeix coses amb aquest opuscle, és molt interessant. Bertrina podria ser que fos francmaçó, però jo crec que Bertrina era potser més ateu. Aquesta idea del gran arquitecte i tot això no crec que li encaixés massa, però formava part d'aquest ambient. Sobretot en aquesta època el que es produeix és l'entrada del darwinisme, que Bertrina és el que tradueix per primer cop a l'espanyol un text de Darwin, l'ateisme s'aflora per primer cop i hi ha una idea materialista que aflora. Però dintre tot això hi ha aquesta idea de la ritualització laica, de la ritualització civil, que s'implanta perquè hi ha un poder que ho afavoreix. Després entrem en una segona etapa, el positivisme, això em deixava, és el moment que s'introdueix el positivisme com a mètode d'actuació. Aquí voldria llegir una cosa anterior, parlant de Reus, és una mica curt, però això és una tesi doctoral que va fer un tal Albert Palà i un cosí sobre el moment del lliure pensament, molt interessant. I parlant de Reus, ho llegiré perquè et dona molta llum a aquest moment. Diu: el lliure pensament a Reus, l'anticlericalisme com a cohesionador dels nuclis opositors al règim de la restauració, després de la caiguda del sexenni democràtic. Els lliurepensadors reusencs són, avui en dia, els lliurepensadors de fora de la ciutat comtal que coneixem millor. La investigació d'Àngel Duarte, que ho va publicar el seu llibre Possibilistes i Federals a l'Associació d'Estudis Reusencs el 92, aquest Duarte, sobre la cultura política dels republicans reusencs durant la primera part de la restauració, tingué un bon apartat dedicat a la cultura lliurepensadora que, de fet, esbossa amb prou detall l'evolució del lliurepensament a la capital del Baix Camp. La solidesa de la investigació de Duarte ens obliga a reproduir bona part de les seves aportacions, que només poden ampliar-se alguns dels aspectes precitats. És a dir, l'autor d'aquesta tesi li dona autoritat a aquest Duarte. Per començar, cal apuntar que Reus era una de les localitats on primer es generalitzà l'indiferentisme religiós. Rafael Izquierdo, governador militar de la província de Tarragona, es queixava el 1867, un any abans de la Revolució, que la religió hi estava completament abandonada. La majoria de habitantes de Reus viven sin ella. Los frutos de su impiedad dan hasta que sentir en el resto de la monarquía. No és estrany, per tant, que després de la Revolució Gloriosa fos un dels llocs on arrelés més força el ritualisme civil, fins al punt que el republicà Güell i Mercader, el 69, va fer aquest rite de casament civil. Bueno, jo volia llegir això del que deia aquest governador civil i per això ho he citat. Bueno, aquí també cita aquest autor una cosa que és significativa perquè encaixa amb el que era
la gent que s'adscrivia a la maçoneria perquè s'havien de pagar quotes d'entrada i descens de grau, etc. Diu, segons Ángel Duarte, la base sociològica del lliure pensament reusenc es corresponia, amb força exactitud, a la caracterització feta per Pere Sánchez Ferrer, segons la qual les societats de lliure pensament estaven integrades bàsicament per petita i mitjana burgesia, professionals liberals i alguns obrers culturalitzats. Pel que fa al seu pensament polític, el nucli dirigent del lliure pensament reusenc estava molt lligat al republicanisme, ja fos possibilista, federal o progressista, i a l'anarquisme. Bé, això seria la segona etapa, que seria durant la primera restauració fins als fets de canvis nous i de les bombes del Liceu, etc., fins que va haver la repressió i els processos de Montjuïc. En aquests moments, a més de lluitar per mantenir la ritualització civil, la lluita que van establir era per l'ensenyament laic. I aquí Reus entra d'una manera molt clara. En aquesta època, a Reus trobem el 1873 que se cita una lògia que es deia Igualtat. Aquesta lògia es manté el 1900, el que passa que una depenia d'una obediència, i el 1900 va passar a dependre de la regional de la lògia simbòlica catalano-balear. I es manté, jo crec que entra en crisi, i a la República la intenten refer amb un triangle. Després us ho explicaré una mica. Però bueno, durant aquest temps aquí a Reus hi havia una lògia que jo vull associar al protestantisme, perquè aquest temple que hi ha a Reus, que està al carrer Vidal, que es conserva només la façana, es va construir el mateix any que es va construir la capella protestant que encara està en utilització. Llavors he trobat el nom d'un maçó que era protestant i que era republicà possibilista i que va actuar a la ciutat de Reus, que és Alejandro López Rodríguez. D'aquest, el llibre del Sánchez Ferrer, que fa una història de la maçoneria a Catalunya i és molt de fiar, no dona noms per a l'atzar, cita el nom de son germà, el Lluís López Rodríguez, que va ser regidor a Figueres, republicà a Figueres, i treballava, va arribar al grau 33, que és el màxim, amb una lògia de Figueres que es deia la Luz de Figueres. Aquest home va fer un asil i tenia una escola evangèlica. I, a més, va fer un ritual d'enterrament no catòlic i el van tancar 2 mesos a la presó, que va haver una gran campanya a tot Espanya, fins i tot un dia una publicació madrilenya que es deia El Dominical del Libre Pensamiento va sortir en defensa, etc. Doncs l'Alejandro, que era el seu germà, va estar a Reus, era cavaller protestant, consta la seva filiació a la maçoneria i segurament hauria ser el nucli que haurien construir al costat el temple, que era un temple important. S'hauria d'investigar més, però jo crec que el nucli que va fer aquest temple de tan maco va ser un nucli protestant. A Reus no sabem des de quan hi ha aquest nucli. Hi ha que diuen que van venir francesos amb la filoxera, és a dir, quan a França la filoxera feia estralls, aquí es venia molt bé el vi, fins que va arribar aquí la filoxera. Però això no hi ha cap documentació, això són elucubracions que es fan. No sabem si abans del 69, que hi ha la llibertat de culte, existien protestants a la ciutat de Reus. He mirat el llibre del Carot i el que diu és que Reus era un lloc important i que Tarragona era un lloc de missió, és a dir, que no n'hi havia, per entendre'ns. Jo suposo que es van instal·lar a Reus, aquesta gent, perquè hi havia aquest ambient lliure pensador, que hi havia aquesta burgesia progressiva, era un ambient confortable. Però l'origen d'aquest nucli, que encara existeix, no el sabem. Avui m'he trobat al tren el pastor actual d'aquesta església, li he dit el nom aquest i m'ha dit, ai sí, era molt radical l'Alejandro López Rodríguez, era molt radical. Jo vaig conèixer la seva neta quan feia oficiava en una església de Barcelona. És a dir, que la seva neta, dintre d'aquest món, el coneixen. Però he mirat el llibre del Carot Rovira i no el cita. Per tant, és una via per poder saber com se va construir el temple maçònic d'aquí a Reus. Bueno, aquests també tenien problemes, els protestants, perquè hi havia els ateus també dintre aquest moviment lliure pensador, no? I a vegades diuen aquesta gent, les religions positives, etc. Bueno,
a l'època aquesta del aquest intent de fer una pedagogia laica, intervenen molt els anarquistes. Hi ha gent com Soledad Gustavo i Josep, que sense ser maçons, van ser els, i Josep Montseny van ser els impulsors de l'escola aquesta, que la, de sí que ho va fer l'associació lliure pensadora d'aquesta escola laica que es va fer a la ciutat. Però darrere funcionaven com una coalició, com si fos una plataforma d'interessos coaligada, actuaven a una, per entendre'ns, durant aquest període. Llavors, els anarquistes s'hi ajuntaven amb ateneus on hi havia gent burgesa, republicans, hi havia com una mena d'harmonia perquè tenien un objectiu comú, que era implantar contra la preponderància de l'Església Catòlica, hi havia com una coalició d'interessos. No? Això es trenca, crec jo, amb els fets de... amb els processos de Montjuïc. Aquí detenen el Josep Montseny, el tenen a la presó de Reus i diu que parla tota la nit amb l'alcaide, que pots comptar que jo era d'aquesta colla també, i el porten per conducció ordinària, és a dir, a peu fins a Montjuïc. Llavors, amb aquest procés van fer tortures i, entre altres coses, van detenir gent que era de la burgesia intel·lectual, com era Pere Coromines. Pere Coromines va fer les nostres presons i quan va sortir de la presó va dir jo amb aquesta gent no m'hi faig, no m'hi faig. Aquests anarquistes que els volien matar per moderats també els van detenir a tots, Llonars i Pujals, tot això. És a dir, va ser un moment que es va trencar una mica, es va començar a trencar una mica aquesta condició d'interessos que existia de manera molt potent, que jo crec que és la millor època de la maçoneria en aquest país, durant aquestes dècades del 80 i 90 del segle XIX. Crec que es va començar. Després hi ha tot el tema de la crisi del 98 i a partir d'aquesta crisi hi ha com una revifada del lliure pensament, però la capitalitza molt el Partit Radical de les RUC. El 1901, que és quan hi ha el govern Polavieja, Duran i Bas, es permeten l'elecció dels alcaldes per votació directa, per votació popular, que es deia. Abans l'alcalde el nomenava el governador civil. Llavors, en aquest moment, entra el doctor Robert a Barcelona, del moviment regionalista, a Reus entra el Pau Font de Rubinat, elegits, però a més d'aquesta gent, gent del lliure pensament, gent com Odón de Buen, que era un professor de la Universitat de Barcelona que introdueix el darwinisme, i maçó, entra com a regidor, també entra el d'això, és un altre que era molt conegut, el... si ho trobo, eren del grup del Litran i tot això, aquest el va fer el Litran, a veure si els trobo, el grup que va entrar el 90... Sí, el Josep Maria Serra Clara, el Sales Anton, aquest Sales Anton sonó molt, que va ser regidor de Barcelona, el Climent Selves, i llavors un del grup, que es deia, era professor de la Universitat de Barcelona, Rafael Rodríguez Méndez, va ser nomenat rector. I aquest també era de la Catalana Balear, vull dir, tots eren maçons. Aquests evolucionen, gairebé tots, havia també l'Hermana Gil, el germà del Criar de los Ríos, aquests evolucionen cap al radicalisme de les RUC, perquè les RUC, que després ha estat denostat i ens recorda molt el fenomen dels Ciudadanos actual, a l'origen, quan va entrar, que era un agent, des d'un punt de vista de tècnica política, era un avançat. Llavors, per exemple, el costum que tenien els republicans de fer sopar republicans, venia el líder fent un sopar, i llavors anaven aquesta petita burgesia, algun menestral i algun d'això, i algun oficinista, la gent humil, treballadora, no hi podia assistir a aquests actes. I ell el que fa són romeries populars, on la gent anava amb una clotxa, amb una arengada, fer un llenguatge molt anticlerical i molt demagògic, utilitzava elements de lideratge, molt masclistes, però en aquell moment funcionaven, i això d'alguna manera va encandilar a gent com el Cristóbal Litran, que era un maçó reusenc molt significat i molt activista en el món del lliure pensament, fins i tot a nivell internacional, gent com la Ángeles López de Ayala, aquest tipus de gent es va decantar cap a aquesta opció. I llavors, amb la crisi aquesta que he dit, que els anarquistes van quedar reprimits i no tenir, van trencar llaços amb aquesta burgesia progressista republicana. Els republicans es barallaven entre ells. Doncs això fa que aquest moviment del lliure pensament, a més amb la Setmana Tràgica, que posa en evidència els radicals, entra en crisi. I això afecta també
la potència de la francmaçoneria. Llavors, aquí a Reus, jo ho he detectat amb un document maçònic que hi ha a l'arxiu, o l'arxiu històric, que és un acte del que llavors anomenen la Alta Càmera de Justícia, que és la comissió de conflictes que tenien. Llavors, el 1911, hi ha un acte d'aquesta reunió, que sembla una tonteria, però diuen un maçó de Reus, que es deia Hermano Hombre, acusa un germà del seu taller, que es deia Hermano Pobre, dient-li que anant borratxo el va insultar mentre ell anava amb la corporació municipal. És a dir, que l'Hermano Hombre era un regidor. I l'altre era un que el va agredir, un pot de dir, bueno, anava borratxo. I llavors fan vindre un testimoni de Barcelona i diu l'hermano aquest de Barcelona, dice que ni encubierto ni en despejado ha visto a l'hermano pobre en estado etílico. I l'acord es diu, dejemos pasar el tiempo que todo lo cura. Ja s'ho vindran. Però això denota un fet que es produïa a l'Ajuntament de Reus. L'Ajuntament de Reus governava. L'alcalde estava nomenat pel governador civil i era o liberal o conservador segons el torn. Havia un regidor carlí, que era la part conservadora de la ciutat, i llavors, com aquí a Reus el caciquisme, es veu que ja eren tan republicans que ja no funcionava, governava el Partit Possibilista, que van governar més anys que els socialistes ara, van estar més quasi 40 anys, i quan van entrar una mica en crisi, van fer coalició amb el Partit La Radical. I l'oposició municipal l'exercia els federals, que després van crear el Foment i el 31 van entrar a Esquerra Republicana. Entre aquests federals hi havia l'Evarist Fàbregas, el Briançó, el deixaven entrar com a regidor, tot i que era socialista, el Requesens, era la minoria que feia la guitza. Llavors, el més probable que amb aquesta discussió del 1911 hi hagués algú de l'oposició, que era republicà, i li digués a l'altre, on vas amb aquestos, si tens els morros plens de cava, i a l'altre ho volgués fer fora. És a dir, aquestes baralles polítiques que hi havia a la ciutat es denoten també amb la poquíssima documentació que existeix. Bé, s'entra en un moment de crisi i aquesta crisi la denotem a la ciutat de Reus amb una carta que he localitzat, citada pel Sánchez, no és del Sánchez Ferrer, aquí la cita. El Sánchez Ferrer o el... Ara ho anirem a buscar. Bueno, una carta, sí, el Sánchez Ferrer. El 1921 hi ha una obediència que vol reconstruir un districte a Catalunya, la part noroest de Catalunya. I llavors envien una carta al Manuel Portela Valladares, que era un francmaçó, que indica que vivia aquí, indicant-li a veure si reconstruïm prou potència per poder reconstruir el districte. I llavors diu, pots fer lògies econòmiques, és a dir, que poguessin entrar gent humil, que no, és a dir, per ser d'una lògia es tenia que pagar unes capitacions mensuals i per pujar graus tenies que pagar molts diners. I això era vedava a la gent popular entrar-hi. Diu, pots fer lògies d'això? I llavors li donen una sèrie de ciutats on podria refer lògies. I una és la ciutat de Reus, on li diuen que hi ha germans dorments. És a dir, que aquesta lògia Igualtat, que va tindre tanta potència, estava en crisi el 1921. Després, amb la dictadura de Primo de Rivera, la dictadura de Primo de Rivera fa una política de dictadura tova. És a dir, deixa la repressió als poders locals. Llavors, potser a Madrid deixen que funcioni una obediència i a Barcelona la prohibeixen. A Barcelona deixen que surti una publicació i a Madrid la prohibeixen. En un lloc els prohibeixen un acte i en un altre li deixen mig fer. Vull dir, no hi ha una política a totes, sinó hi ha una mica de fer. Però la majoria entra en crisi. Llavors es recupera, que és la quarta etapa que volia separar, durant la República. Però què passa durant la República? Jo la meva opinió sincera és que hi ha molts maçons, però estaven dividits. Així com durant els anys del sexenni democràtic, que haurien ser pocs, els anys 80 i 90 del segle XIX va ser molt potent en projectes externs, socials, com eren les escoles laiques. Per exemple, a Tarragona hi havia una lògia que es deia Ciclòpia, que van fundar uns militars que estaven a Tarragona, però després s'hi van posar gent de Tarragona, que van fer una escola laica també. Vull dir que
era una lluita que la tenien, els era important, i assistien a congressos. Per exemple, aquest literat va anar a Roma, va anar al Congrés de París del Lliure Pensament. Era gent molt activa. Durant la República n'hi havia molts, però estaven molt dividits. I, no ho sé, jo crec que, per exemple, el 23, a la Logia de Lleialtat, entre Lluís Companys, i diu, bueno, Lluís Companys és un maçó i un polític molt significat. Però, clar, el Manuel Portela Valladares, que quan els fets d'octubre tanquen a la presó a Companys, és el delegat governatiu a Catalunya. És el millor d'aquell moment, que era maçó, és a dir, tots ho eren. Et trobem un personatge com el Rafael Vidiella, que va ser del SUC, que el 34 resulta que fa una lògia que es diu Carlos Marc, que és el contrasentit número 1, però bueno, era de la Federació Catalana del PSOE en aquell moment, fa la Carlos Marc. Que aquest fa una carta al Marcelí Domingo, que era ministre d'Agricultura, dient-li, escolta, els hospitals encara es bateja, dient-li, a veure si fas alguna cosa. Vull dir, sí que havia una certa conducta, però és que entre la maçoneria en aquell moment la gent anava pel seu, no hi havia una solidaritat maçònica ni projectes comuns, hi havia lògies i personalitats molt, molt diferenciades, n'hi havia molts, però jo crec que no tenia la potència i la capacitat d'incidència que va tenir en aquest període que vaig citar abans. No sé, per exemple, hi havia aquest Carles Marc, Vidiella, era una mica singular, perquè aquest havia una lògia femenina que es deia Delfos, que estava associada a la Carles Marc. Llavors la Carles Marc la van dissoldre, l'obediència on estava, perquè ho va denunciar una altra lògia que es deia Sagès, que va dir, aquesta gent deixen entrar les dones de Cosmos a les tingudes de Carlos Marc. Llavors ho van solucionar fotent de joluent el Carlos Marc i a la Cosmos la van escriure Redención, que era una altra lògia. Bueno, però aquest és un personatge. Això del que hi hagués comunistes o socialistes del SUC i es fossin tolerats té una explicació històrica també. Perquè l'Internacional en aquells moments potenciava els fronts populars contra el feixisme, potenciava els fronts populars i per tant era tolerant a l'entrada de maçons, i a més aquí el SUC es va conformar de l'entrada de diferents partits. Hi havia gent com per exemple aquí la política sindical del Comitè de Reus, va entrar el Gilabert, que era un de l'Unió Socialista, etc. Vull dir, va entrar gent, hi havia el comunista que era el banquer, però bueno, van deixar entrar els requesens, en principi van entrar dintre del SUC, i llavors va haver una certa tolerància. Però jo vaig conèixer amb un maçó molt significat, que va ser diputat i senador, que va morir el 84, durant la després, no?, en l'època del Felipe González, que era el Francesc Ramos. Jo vaig conèixer no com a maçó, sinó com a socialista. I aquest home em va dir que ell, com era del SUC, es va anar cap a Rússia i el primer que van fer va ser fotre la Sibèria. I sort que va marxar, si no s'hagués mort. I clar, despoticava dels comunistes. Però això va ser una constitució posterior. Però jo el que vull dir amb això, de que a l'època de la República doncs hi havia molta implantació maçònica, a Reus es va intentar fer un triangle, el que vol dir que Reus estaven malament, perquè si no ja haguessin aflorat. Per exemple, el Simó i Bofarull consta com que treballava a la lògia Verdat de Tarragona, per tant un nom significa que anés a Tarragona, els era més fàcil anar a Tarragona que no organitzar-se aquí a Reus. Aquí a Reus va funcionar en triangle, etc, etc. Després de la guerra és un desert, hi ha una repressió terrible i llavors la maçoneria s'exilia d'alguna manera, els que poden, o si no els pelen. Llavors diré quatre coses sobre aquesta època. Per exemple, dir que no hi ha activitat maçònica aquí a Espanya, i acabo, no hi ha activitat maçònica aquí a Espanya, però sí que hi ha activitat maçònica a les bases americanes que hi havia en l'època de Franco. Ja els hi autoritzaven, perquè clar, els americans, la meitat dels presidents de la República eren francmaçons, començant pel Lincoln i acabant pel Truman, etc, etc, i el Ford, bueno, tota aquesta tropa. Després també diu que van tolerar, jo això no ho sé fidedignament, però aquí es van refugiar pianoars que venien d'Argèlia, molts d'ells de l'OAS, d'aquesta organització feixista que es va oposar a la independència. Un dels trets, és dir, la maçoneria va ser independentista a les colònies espanyoles, va ser per això Cuba
el comunisme no la va atacar mai, sempre han estat obertes les loges a Cuba durant la revolució, perquè Maceo, Martí, tots aquests eren francmaçons, i se va respectar. Estats Units també, i bueno, el moviment, el Kossuth d'Hongria també era francmaçó, és a dir, hi ha una maçoneria que és independentista, però també hi ha una maçoneria imperialista. L'exemple més clar és Kipling. Roderick Kipling, doncs clar, fa la maçoneria és un element de cohesió imperial dels britànics, no? I, perquè citava això, llavors a França, també, que és un país amb molta implantació maçònica, doncs a França també hi havia maçons que no volien la independència d'Argèlia, que se sentien francesos, i per tant l'OAS també hi havia elements d'aquest tipus, aquestes contradiccions, i això no la maçoneria. Llavors, aquí, a Miami, diu que va funcionar una loja feta per gent d'aquesta mena, d'aquest perfil. Jo això no ho sé, però és un rum-rum que s'ha parlat. Bé, quan comença d'alguna veritat la maçoneria aquí és al començament dels anys 80, que ve gent de l'exili i d'alguna manera es refà. Jo, per exemple, vaig veure una necrològica d'una persona molt coneguda a la ciutat de Reus, actual, quan va morir son pare, que havia estat a l'exili a Mèxic, una necrològica francament maçònica, però eren de fraternitat, de principis, d'una arquitectura, de l'univers, etc. Una sèrie d'idees maçòniques fent-li una elogi a aquesta persona. Això vol dir que aquesta persona, quan va vindre de Mèxic, era francmaçó, perquè Mèxic els va rebre Cárdenas perquè era un francmaçó, i tota la revolució des de Juárez fins a Calles i doncs era Cárdenas, era un francmaçó, i llavors és una història d'acompanyament, no? Però això perquè ho explico, això del tema aquest, que venen gent de l'exili, i llavors es refà aquí. Llavors a la ciutat de Reus, per exemple, ens trobem que el 1985, una mica abans, mig any abans, van venir uns maçons al centre de lectura i es va fer una conferència d'un jesuïta que és un bon historiador de la maçoneria, que és el Ferrer Benimeli. Llavors, quan se va fer aquella conferència, van fer un sopar i tots anaven mudats, i bueno, hi havia algun francès, era gent gran, i bueno, a partir d'aquella d'això, una persona de Reus va, que de nom simbòlic es deia Joan Reus, que ja és molt gran, té 90 i pico d'anys, va formar un triangle, un triangle maçònic que reunien, us ho dic perquè ho sé, al centre de lectura els dissabtes al dematí, que hi havia el senyor Gany, que s'ho pensava, però se colaven allà, es reunien en aquesta època, el 85. I jo va durar 2 anys perquè hi havia mestres que eren francesos, que de Toulouse o d'aquests puestos, que treballaven aquí per raons professionals, i en sec van tindre que marxar, i jo es va quedar adormit i va batre. I a la ciutat de Reus funcionen, crec jo, una obediència, que és el que en diuen el gran Orient d'Espanya, que aquesta gent són la corrent regular, que en diuen. És a dir, regular en el sentit de que des de les lògies angleses hi ha hagut una transmissió de documents, de patents, que li donen validesa a les iniciacions que es fan. És una lògia que treballen homes o lògies de dones adoptades, però que aquí a Reus hi ha una lògia, crec jo, que es diu Mare Nostrum, que treballen homes, i que fa poc tenien un local al carrer a l'Arrabal Robuster. És una tradició que des dels anys 80 s'ha anat mantenint a la ciutat de Reus. Alguns deuen ser coneguts i altres doncs, no són coneguts. Per exemple, jo sé d'un membre d'aquesta lògia, que és un escriptor molt brillant, que ha fet una història d'aquestes de qualitat, del com han evolucionat i s'han constituït els graus maçònics del rite escocès antiga ciutat, que és el que es fa per tot el món, i ha fet un estudi que parla del cavaller Ramsey, de com va anar a Charleston i a través de les Antilles, com entre Estats Units, bueno, estudia aquest tema. I després també ha fet un llibre molt interessant sobre el temple de Salomó, molt ben, per exemple, les columnes que hi ha a les entrades dels temples maçònics, que es diuen JB,
no és perquè s'hi hagi el whisky JB, sinó perquè són les columnes del Temple de Salomó, Jaquim i Boat, que estaven a l'entrada d'aquest temple. Bueno, tot això ho explica amb molta qualitat, és a dir, que hi ha gent de molta qualitat, tant per la seva vinculació externa, però sobretot pel seu coneixement simbòlic intern. I després, també amb aquesta zona, hi ha un altre corrent, va haver una lògia a Miami, que la va tirar endavant un francès que es deia André Massuet, que aquest el 2002 va crear una lògia que estava per allà a Miami, o més, bueno, un d'aquests puestos de, més entrat, un d'aquests poblets, això, tenia un local, una lògia que anava molta gent de Cambrils, etc. D'aquesta lògia va crear un Ateneu, que es deia l'Ateneu Acàcia, i tenen publicacions, etc. Això va tindre una segona època. I llavors, a partir de fa uns 12 anys o així, a Tarragona es va crear una altra obediència, que és la Gran Lògia Simbòlica Espanyola, que aquesta és de, el que es diuen ells, a dogmàtics, i a més de dogmàtics consideren, com ho diria jo, permeten treballar amb lògies mixtes homes i dones, però aquests estan a Tarragona. I a mi m'han dit que a vegades a Reus, o potser estan a Tarragona, també hi ha una obediència estrictament catalana, que és el Gran Orient de Catalunya, que doncs també treballa. És a dir, hi ha algunes, i segurament deu haver alguna lògia salvatge, que són lògies que no estan dintre obediències. És a dir, que en aquest moment podem dir que hi ha persones de militància francmaçònica a la nostra ciutat i que ho porten de manera, doncs, discreta, sigilosa, eh? Avui s'ha destapat una persona, però bueno, més aviat sigilosa, perquè tampoc la potència de la francmaçoneria en aquests moments no és molt, jo crec que no influeixen amb la potència que fluïen en èpoques passades. Per exemple, si a França hi ha 150.000 francmaçons, aquí a Espanya en deuen ser 1.700 o 1.200, jo que sé, però no hi ha la capacitat de generar filantropia, de generar ajuda mútua, i tot això és molt limitada. Però a la ciutat de Reus hi ha maçons que treballen o bé a Reus o bé a loges de l'entorn. I m'he deixat de dir una cosa que la voldria dir per acabar, que és que no només hi havia Reus, sinó que de Reus van sortir gent molt potent. Per exemple, una persona iniciada a Reus és el metge que abans he citat, el doctor Joaquim Ferrandis Pinyol, que aquest va organitzar, va ser iniciat a Reus, a la Lògia Igualtat, i va anar a fer de metge al seu poble, a Cornudella. Llavors a Cornudella hi ha la Lògia Corazón, que és una lògia que va funcionar als anys 80 fins als 90 i que la portava aquest home. Aquest home va arribar amb el grau 33. I tinc la llista que va publicar el Martorell amb tots els membres d'aquesta lògia, que ho va trobar en un arxiu de Saragossa, és a dir, l'arxiu del Ferrament Libèric, que al seu moment ho hauria treure de l'arxiu de l'arxiu de Salamanca. Llavors, aquest home, el Ferrandis, quan se va morir, el van fer un enterrament civil amb la banda de música, a Cornudella. A més, va ser regidor, i com a regidor va ser regidor d'Instrucció Pública, i va d'això, i tenia molta cura amb els temes de ritualisme civil, el tema dels enterraments civils, els batejos civils, tot i que hi havia batejos, per exemple, el Josep Montseny i la Federic i la Soledad Agustí van fer de padrins d'un bateig, un bateig de laic, això dels padrins ho van assumir, però les cerimònies de bateig i d'enterrament eren molt, i de casament i d'enterrament eren cerimònies que les volien treure de l'Església Catòlica. Aquest home era bastant anticlerical, i llavors tinc una llista que havia tots els maçons del poble a l'any 85. I mira, si n'hi havien. Miquel Aragonès Bordó, nom. Simbòlic Cabrinetti. Arriba al grau 2, pagès. Joan Aragonès Tivill, Cal Barrau, Pierrat. Número 1, grau 1. Aquest no volia pagar les quotes d'ascens, era aprenent. Boter. Domingo Aragonès Oliver, Fulton. Arriba al 18. Aquest és propietari, aquest podia pagar. Josep Aragonès Tode, Espronceda, arriba al 3, pagès. Joan Aucelles Puigdemassa, Naturaleza, sempre l'1. Víctor Bonet Fargues, Lister, arriba al 3. Salvador Bonet
Freixes, de Cal Salero, Víctor Manuel, se va dir, com el rei d'Itàlia, arriba el 2, Pagès, Ramon Busquets, Parejà, Oliver, es deia aquest, arriba el 2, Guardatemple, a més a més. Joan Busquets Pujol, Maldonado, sempre l'1, era sastre, Ramon Busquets Pinyol, Torrijos, Xocolater, Pere Colomer, es deia la Núzar, arriba el 3 i era capatàs, Ramon Coma, quart, Comerç, Josep Dolcet, Gil, del carrer Major, Legalitat, entre el 88 i arriba el 4. Per exemple, hi ha alguns que són coneguts, per exemple, Joan Ferran, Joaquim Ferran d'Espinyol, Galeno es deia, arriba el 33 i era el venerable, metge. El seu fill, que es deia Homero, arriba el 18, era el secretari i l'orador i figura com a estudiant quan se va afiliar. A veure, algú que sigui sonat, per exemple, un que va arribar a ser alcalde. N'hi ha 50, Ja si el trobo. Bé, un que era regidor, Josep Monfà Foraster, Espartero es deia, arriba el 18, era vigilant, músic i regidor l'any 1893. Havia un que era pasteler, Joan Bautista Oliver Fargas, Constància, arriba el 3, alcalde l'any 1909-1912, 1916 i del 1920 al 22. Era pasteler i el seu obrador hi havia el temple. És a dir, que va arribar alcalde, a veure, un altre que va ser alcalde, el Parera, aquest es deia Gambeta, era propietari. Aquest, Joan Rebull Miernau, Padilla, mira aquest. Arriba el 30, vigilant primer, propietari i alcalde del 1887-1990. Després un espardanyer, Josep Ripoll Soler, de Cal Fol. Un altre que era pagès, l'altre d'Ulldemolins, Ventura Solana Cabré d'Ulldemolins, i el tresorer era un tal Ramon Vilanova que era pagès. Bueno, jo ja vull acabar. Només dic que hi ha gent, coses, una història maçònica a la nostra ciutat, que està en una nebulosa, crec que hi ha moments que aflora, hi ha moments que manté un lideratge, per exemple el sexenni democràtic i els anys aquesta vintena d'anys que arriben a les crisis del terrorisme anarquista i de la crisi del 98, etc. Hi ha una època brillant però que molt difusa, que és la República, i després ara hi ha un moment doncs, que existeix però de manera discreta. Tot i que existeix aquesta maçoneria, hi ha profans, que no són maçons, que recuperen costums maçòniques. Per exemple, el divendres sant aquí a Reus es fa una cosa que li diuen la botifarrada popular. Bueno, fa 100 anys hi havia un costum maçònic que eren els sopars promiscus, que suposava menjar car el dia del divendres sant, quan hi havia la Quaresma i Setmana Santa i es tancaven els locals i tot això. Aquests profans han volgut recuperar aquest d'això, però ho fan una mica a cegues. Jo fa uns anys vaig veure, però, que van convidar a través dels ateus de Catalunya, no sé quina entitat, amb un professor de la Universitat de Barcelona, que el van citar així, que es deia Vicenç Molina, que va fer una conferència, el Brevio, més dir, al Centre Catòlic, per més inri, sobre la laïcitat, la moral laica, els valors de la moral laica, o les virtuts de la moral laica. I aquest Vicenç Molina és un maçó 33 que va fer aquesta conferència. Jo veure que es va fer una conferència al Centre Catòlic per part d'un maçó de grau 33, crec que és un bon colofó per aquesta conferència. Gràcies.